Molt bon dia, la Farga d'Hospitalet, molt bon dia, amics, companys, consellers, membres de la mesa, delegats que sou aquí avui amb ganes de treballar en aquests dos dies que tenim per endavant. Bon dia, conseller Puig, que ens està seguint en directe des de l'exili, complint amb la teva responsabilitat com a president d'aquesta mesa del Congrés. Ho està fent, per sentit del deure, per compromís, ho està fent telemàticament, perquè encara que a molta gent li sembli inconcebible, a l'any 2022, en ple segle XXI, és possible fer servir mitjans telemàtics per poder complir amb les nostres obligacions. És possible i és normal. El que no és normal és que no pugui estar aquí exercint presencialment com a president de la mesa del Congrés. El que no és normal és que el que per uns és possible participar telemàticament al Parlament de Catalunya no ho sigui per un diputat que és a l'exili. El que no és normal tampoc és que ens pretenguin fer creure que els que vivim en la anormalitat som nosaltres, que som els que estem treballant cada dia per defensar-li i garantir-li els seus drets. Els drets d'un diputat electe del Parlament de Catalunya que pugui votar, que pugui representar aquells que l'han votat i que pugui, hauria de poder ser avui aquí amb nosaltres i no pot fer-ho perquè fa 5 anys va participar en un govern que va organitzar l'1 d'octubre. Això és el que no és normal i contra això continuem revoltant-nos. No deixarem de fer-ho. I com ell, que ara presideix aquesta mesa del Congrés, com ell, que rep tots els nostres ànims i tot el nostre reconeixement, el reconeixement de la gent de Junts per Catalunya, com ell, tot l'exili sap que ens tenen al seu costat, lluitant com fan ells per cada dret, sense rendir-nos en cap moment i sense renunciar a l'objectiu que ens porta a tots aquí, sense renunciar a l'objectiu de la independència del nostre país. El seu lema és el nostre, persistim i guanyarem. I en aquest context, de normalitat, després d'Argelers, som avui aquí i vaig començar aleshores amb paraules d'agraïment. Paraules d'agraïment a tota l'organització, les persones que potser no veieu, però que són les que fan possible que això faci tant de goig, que siguem aquí i tot funcioni. Per tant, avui torno a començar donant les gràcies als invisibles, però sense els quals tot això no funcionaria. Demano un fort aplaudiment per tota la gent que ha fet possible que tot funcioni i que avui siguem aquí. Allà baix estan contents i fan així, efectivament. I a més de donar-los les gràcies a ells, a tot l'equip d'organització, també dono les gràcies a tots els companys, ara sí ja, d'executiva, i d'una manera especial a tots els que heu estat encarregats de les ponències. La feina ingent que heu hagut de fer, acompanyada de les responsabilitats que ja tots i cadascun teniu, perquè efectivament hi ha hagut una allau de participació, una allau d'esmenes que s'han hagut de redactar, que s'han hagut de negociar, que s'han transaccionat i, per tant, aquesta és la mostra de que tenim un partit viu, amb gent positiva i propositiva que treballa molt i que ens fa treballar a tots molt. Per tant, moltes gràcies a tots els que també us heu mobilitzat perquè les ponències que a partir d'avui treballarem aquí en les sessions plenàries siguin un èxit. Però deia ara el conseller que passen moltes coses a Catalunya. Sabeu segurament què és el més important que ha passat aquesta darrera setmana? Que Òmnium Cultural ha actualitzat el marcador de la repressió. Ja hi ha més de 4.200 persones represaliades.
Ho vam fer en un acte a la Model, anunciant la posada en marxa del que anomenen l'antirepressiva, que és precisament un espai d'identificació, de reconeixement, de suport, de publicitat interna i externa per donar a conèixer quina és la realitat de la repressió. Perquè no són només 4.200 persones, són també les seves famílies, són també els seus amics, són també els seus entorns, són també les seves organitzacions. I això confirma que la repressió és una estructura d'estat, és una estructura de l'estat espanyol. I creieu-me que sé del que us parlo. Aquesta setmana també he viscut un moment especialment dur. M'agradaria donar-vos les gràcies per totes les mostres de suport que m'heu enviat al llarg d'aquests 4 anys, però també aquesta setmana. Dijous, justament, uns minuts abans que tingués lloc un dels actes importants en l'arquitectura institucional del nostre país, el relleu al capdavant de la Sindicatura de Greuges, vaig rebre la funesta notícia de que l'Estat espanyol demana 6 anys de presó i 21 anys d'inhabilitació per mi. I uns minuts abans d'entrar a aquesta audiència i després a l'acte, vaig conèixer aquesta notícia. I la síndica de Greuges va començar el seu discurs dient que fer del compromís una forma de vida era veritablement important. Jo vaig començar el meu de discurs agafant les seves paraules i dient que la manca d'empatia i la manca d'empara en els moments de màxima dificultat, que és el que fan les persones quan acudeixen a la Sindicatura de Greuges, és la més gran mostra d'inhumanitat en la dimensió personal i d'indiferència en el terreny institucional. Per això us puc dir, us puc donar les gràcies, perquè les mostres d'empatia que he rebut em demostren que Junts per Catalunya no és ni inhumà ni indiferent davant de les injustícies. I sabeu què? Prestigiar el Parlament de Catalunya vol dir sortir a fer l'acte institucional amb independència del que decideixi l'Estat espanyol, que ens vol agenollats i ens vol atemorits. Però tenim molta feina per fer i han passat coses, diem, en aquestes setmanes des que vam començar el congrés que ara concloem a Argelers, i efectivament algunes de les coses que han passat demostren quina és la manera de fer de Junts per Catalunya. Hi ha hagut al Parlament de Catalunya el debat sobre la llengua al Parlament i hem demostrat i hem ofert perquè tothom ho pogués veure quina és la radicalitat de Junts en la defensa de la nostra llengua, perquè és la nostra proposta la que ha acabat arrossegant a la resta de partits a posicions més ambicioses en la defensa de la llengua. I també hem viscut, dins l'apartat d'actuacions judicials, la defensa del vot del conseller Puig. I de nou, la nostra radicalitat en la defensa dels drets més bàsics, com són el de la participació i la representació política, ens ha permès preservar aquests drets. I demano també en aquest sentit un reconeixement per la meva companya a la mesa, la secretària de la mesa i vicepresidenta del nostre partit, Aurora Madaula. Gràcies, Aurora, per no defallir mai davant de les amenaces en la defensa dels drets. Perquè sabeu què passa? Que hi ha vegades en què ens volen fer creure que defensar drets és simbòlic. I no hi ha res de simbòlic en la defensa d'un dret fonamental, dels drets civils i polítics. Perquè en un estat com l'espanyol, la defensa dels drets i les llibertats s'ha de dur a terme cada dia. I Junts per Catalunya està per la defensa d'aquests drets cada dia.
I en aquest mes i mig també hem viscut més proves de que l'agenda del reencuentro i de la concòrdia és l'agenda de la judicialització creixent de les circumstàncies de la nostra vida política. I això només vol portar a la paràlisi, a l'anestèsia, a la rendició. També aquest mes hem viscut com des d'important fer política útil a Madrid, que vol dir defensar a capa i espasa les necessitats de Catalunya. I que es pot fer, ho hem intentat fer, la Míriam Nogueras i el Josep Lluís Cleries i tots els seus equips, el Congrés i el Senat, ho continuen fent cada dia sense caure en el servilisme del PSOE. Per això també, moltes gràcies. I en aquest repàs final de les coses que han passat, també les clavegueres de l'Estat sempre actuen, no descansen mai. Les clavegueres de l'Estat ho embruten tot i arriben a tot arreu i ens porten a confirmar una vegada més que les clavegueres fan pudor, fan molta pudor, però que sobretot hem de tenir molt present el que ens deia Rovira i Virgili, de que no es tracta de que Madrid ens governi millor, es tracta de que Madrid deixi de governar-nos. I en això estem i per això hi som. Tot el que ha passat en aquest mes i mig des d'Argelers ens confirma el que havíem dit amb el secretari general i pel que treballem cada dia arreu del país, al vostre costat, amb totes i cadascuna de les persones que estan assumint el compromís de fer un pas endavant i esdevenir alcaldables de Junts per Catalunya, que surten de les seves zones de confort i que en un context com el que vivim es comprometen, igual que ho fan els nostres alcaldes i els nostres regidors. Dèiem amb el secretari general, junts i a totes. Després d'aquest mes i mig es confirma que hem d'anar encara més junts i encara més a totes. I és amb aquest esperit amb el que comencem aquesta segona etapa del segon Congrés de Junts per Catalunya. Tenim molta feina per endavant. Tenim dos dies, espero que no siguin dues nits també, dos dies de debat, d'escoltar-nos, de parlar, de negociar i sobretot d'intentar sortir amb unes propostes que siguin les de tots perquè Junts per Catalunya quedi reforçat d'aquesta feina en què tots hi heu participat i ho heu fet amb rigor, ho heu fet amb entusiasme i ara veiem en la recta final de les esmenes que es veuran a cadascuna de les ponències. Tinguem molt present per què som aquí. Perquè enmig de tota aquesta grisor, enmig de totes aquestes pressions i enmig de la repressió, ens deia l'enyorat periodista Ramon Barnils que per molt pessimisme que intentin inocular els pessimistes de sempre, sempre salta una espurna d'esperança que ens justifica els optimistes. Aquesta és la nostra missió com a partit, generar aquesta espurna d'esperança que justifiqui els optimistes que és la gent, que som la gent de Junts per Catalunya, el que ens permetrà continuar dempeus, continuar mirant els ulls a tothom, ferms, valents, decidits i entregats a treballar pel benestar dels ciutadans de Catalunya, que això vol dir treballar per la seva llibertat. Moltes gràcies a tots, molt bona feina, la farem junts i la farem per Catalunya. Gràcies.